L'Ajuntament ha presentat a les associacions veïnals el Pla de Mobilitat Alternativa per les obres de la nova zona d'activitat econòmica de Can Alemany, que comportarà el tancament de l'accés sud de l'autopista durant 13 mesos. S'ha dissenyat un itinerari alternatiu i es posaran en marxa diferents canals informatius. Que els veïns estiguin informats i en funció de la informació que tenen cada dia de com va el trànsit, puguin triar l'alternativa que més s'adapti a les seves necessitats. Per això insistim abans, insistirem durant les obres mitjançant les càmeres de trànsit, les xarxes socials, la web municipal, etc. I a partir d'aquí intentar aconseguir que la incidència sigui el menor possible i que la vida pugui continuar. La construcció d'un nou viaducte suposarà el tancament de la sortida sud de l'autopista. L'itinerari alternatiu recomanat és travessar el polígon industrial del centre i el carrer Segle XXI per utilitzar la sortida nord de l'autopista, compartida amb Sant Boi. Per entrar a la ciutat des de la C32, procedent del nord, també s'ha creat una nova sortida a l'altura del carrer d'Antonio Machado, que ajudarà en l'hora punta d'entrada a la tarda. A més, es construirà una rotonda a la Cruïlla entre l'Avinguda de la Generalitat i el carrer Agricultura per permetre el gir en totes direccions. El que és l'Ajuntament està portant una bona informació, ens facilitarà pues, també a tots els veïns, suposo, l'entrada i sortida de Viladecans, encara que sabem que hi haurà molt de problema, perquè tallar una entrada que ja de per si porta quasi 30.000 vehicles diaris, segons ens han dit, doncs passar tots aquests vehicles per un altre lloc, no sé el que passarà. Donarà moltes caravanes, molt de trànsit, clar, se ficarà un embús el primer dia ja directament, hi haurà un embús de circulació. Però bueno, tot això la gent se té que conscienciar, no aparcar malament i anar fent el dia a dia durant un any. Haurem de, d'alguna manera, pues, assimilar una mica la situació, perquè l'obra és molt important i creiem de que és necessària, molt necessària, evidentment, per al bon funcionament de la ciutat, i que haurem d'assumir pues, una miqueta aquest cost que ens ve donat. No? La reunió va cloure la ronda de trobades amb diferents col·lectius de la ciutat per explicar el projecte de Can Alemany i la mobilitat alternativa durant les obres. El que estem intentant és que tothom sigui conscient del problema que tindrem, perquè serà un problema una obra tan important. I jo crec que el que surt de la reunió és que efectivament la gent és conscient del que suposa, és conscient també del que s'està intentant és que sigui el més ràpid possible, tot i així estem parlant d'un any, i el que intentem és també garantir el màxim d'informació, perquè és l'única manera d'evitar problemes. Les obres i, per tant, el tall de la sortida 50 començaran el 29 de juliol.